I seguint aquestes declaracions, ja des de primera hora, la nostra companya Anna Rubio. Anna, bon dia, conta'ns. Bon dia, doncs l'escap de gabinet del president Jaume Matas Dolça Linares assegura que va ser l'expresident del govern balear qui va ordenar que es contractés l'Institut NOS per organitzar els IES Balears Fòrums a través de la fórmula del conveni. Assegura que a la comissió executiva de la Fundació IES Esports ningú es va qüestionar que s'utilitzés la fórmula del conveni i diu que tampoc es va parlar de preu perquè el cost dels projectes veníem prefixat. Segons Dolça Linares, era l'exdirector general d'Esports José Luis Pepote Ballester qui es posava a la comissió les decisions que ja s'havien pres i diu que en qüestions importants se'n prevenien avalades per l'expresident del govern balear Jaume Matas. Dolça Linares també ha explicat que la Fundació IESport va passar diverses auditories però que mai ningú va detectar cap anomalia. En aquest interrogatori la presidenta del tribunal Samantha Romero ha tornat a cridar l'atenció a l'advocat de Diego Torres Manuel González Peters. Li ha dit que havia de moderar el to agressiu del seu interrogatori per evitar la confusió i el nerviosisme de Dolça Linares. Otro personal que iba a desarrollar los eventos del Baleares Forum. La conclusión fue que el presidente se dirigió a Pepote y al señor Ballester y a mí nos dijeron pues se podría firmar un convenio con el Instituto NOS y la Fundación IESport y también podría participar IBATUR para hacer un convenio para que se desarrollara el evento. ¿Esto fue quién? ¿El presidente? Sí. ¿Que lo dijo? Sí. Cuando vino el señor Ballester con los acuerdos, había uno de los puntos que era pues, iniciar una tramitación de un convenio de colaboración con el Instituto NOS por 1.200.000. Y fue aquí cuando la primera vez que lo vi. Y bueno, comentábamos que era caro. Esa publicación no la he visto. Bueno, que usted no la haya visto no significa que no existan. Bien. Bien, no. Señor González Peters, pero el testigo nos tiene que dar información de lo que sabe y conoce. Si no lo ha visto, pues no lo ha visto. Sí, pero como que antes ha hecho suposiciones a preguntas de la acusación, pues... Bien, pero como ya, no se, todavía, ya se ha corregido... Bien, no entiendo, en fin, su comportamiento de hoy, de verdad. A hores d'ara declara l'exconsellera de Presidència, Rosa Puig, que acaba de dir que mai va participar ni en la redacció ni en la negociació del cost dels convenis per organitzar els IES Balears Fòrums. Abans ja ha declarat José Miguel Echavarri, el director de l'equip ciclista Banesto. Echavarri ha dit que quan es va signar el patrocini per part del govern balear ja estava prefixat que seria NOS qui s'ocuparia de l'oficina de seguiment del projecte i que també venia predeterminat el cost d'aquesta oficina, 300.000 euros. Echavarri també ha dit que l'únic interlocutor amb qui es va reunir per tractar dels temes de l'equip ciclista va ser Juan Pablo Molinero, especialista en patrocinis esportius, i també ha dit que no sap per què el govern balear es va fer càrrec del 75% del cost de l'oficina de projecte. Echavarri ha estat el primer testimoni que ha declarat per videoconferència, en aquest cas des de Pamplona, i aquí a la sala de premsa han tingut moltes dificultats per seguir la seva declaració a causa de la pèssima qualitat de l'àudio, i dir que no és l'únic testimoni que ha demanat declarar per videoconferència, perquè està previst que també ho faci l'exvicepresident del govern, Rodrigo Rato, el divendres que ve.